Els fills de la PAC han sortit de la presó per acudir a un judici acusats per narcotràfic i pertinença a grup criminal. Tots dos han reconegut les acusacions i han pactat amb la Fiscalia per tal de rebaixar les penes que els demanaven inicialment. Manuela Fernández, coneguda com la Guapi, ha acceptat una condemna de 6 anys de presó i una multa d'un milió d'euros. El seu germà, Lico, accepta 3 anys de presó i una multa de 17.000 euros que, si no paga, se li commutarà per altres 6 mesos de presó. Ja ha dit el tribunal que no podrà abonar la sanció. Luego la prisión, mira que la vengo. Yo tengo 3 hijos, mi hijo y yo. Mi mujer está en tercer grado. Yo no entiendo por qué estamos realmente aquí, pero bueno, hemos firmado, estoy de acuerdo. Pido solamente que no ayudéis. Els altres 8 acusats del cas també han arribat a un acord amb el fiscal i han acceptat penes que van dels 2 als 5 anys de presó. Aquesta és la pena que se li aplica a la parella de la Guapi, que també ha estat condemnat per tinença d'armes. Segons el fiscal, entre els anys 2016 i 2017, ell i la Guapi varen dirigir la resta d'acusats organitzant les feines de distribució, venda i emmagatzematge de droga. El modus operandi de la banda es va veure alterat arran de la detenció de la filla de la Paca el 2017.